Us heu preguntat mai per què l'aigua de mar és salada? Diu la llegenda que fa molt i molt de temps hi havia dos germans. Un era pescador, pobre com una rata, però la millor persona del poble. L'altre era un ric capità de vaixell, egoista i avar, i es guanyava la vida venent sal amb el seu gran vaixell. El pescador feia dies que no menjava perquè la pesca anava molt malament. Cada cop hi havia menys peixos i havia d'anar més lluny a pescar. Així que decidí anar a veure el seu germà per demanar-li una mica de menjar. El seu germà, en veure'l, es va enfurismar molt i li va dir: «Fora d'aquí! Jo no ajudo a dropos com tu! No vull alimentar ningú!» El pobre pescador va marxar de casa el seu germà, més trist del que havia arribat. Quan anava cap a casa, va trobar una dona vella a la vora del camí, que en veure'l li va preguntar: «Però què passa, noi?» «Estic afamat i el meu germà no em vol ajudar», va respondre el pescador. La vella el mirà amb cara de pena i va treure un molinet de sota del davantal i li va donar al pescador. «Té, noi, amb això aconseguiràs resoldre tots els teus problemes». «Com?», va respondre el pescador. «Però què vols que em faci jo d'això? Que no veus que no tinc res per moldre?» «Aix, mira que n'ets de totxo», li va dir la senyora, tota enfadada. «Aquest molinet és màgic. Només li has de dir molinet molt i el que estiguis pensant en aquell moment es farà realitat de seguida. Quan vulguis que pari, només li has de dir: molinet, para de moldre, sisplau, i ja està». El pescador va quedar una mica parat i no s'ho acabava de creure, però com que era molt bona persona, va acceptar el regal de la senyora per no ofendre-la i va marxar cap a casa, cap a la seva barraca. Un cop a casa, es mirava el molinet. «Vols dir que funcionarà? Però bé, no tinc tanta gana que si ho provo no passarà res. Potser que ho provi». Va estar una estona pensant i va pensar: «M'agradaria tenir una casa més espaiosa i més gran i més neta, i un rebost i una taula plena de menjar, i un hort ple d'arbres fruiters. Molinet, molt!» De sobte, la casa es va fer més ampla. Va aparèixer una gran taula plena de menjar i l'hort el tenia ben, tot ben plantat i tot ple de fruiters. El pescador meravellat no s'ho podia creure. Com podia ser? El molinet funcionava. Així que es va tipar de valent i amb la panxa ben plena va pensar que potser hauria de compartir aquell tresor amb el seu germà. I així ho va fer i va anar cap a casa el seu germà. Quan el capità va veure aquell molinet i va veure tot el que podia fer amb ell, va quedar parat i li va demanar al seu germà que li deixés. El seu germà, com que l'estimava molt, no s'hi va poder negar i li va deixar el molinet, mentre li explicava les paraules màgiques que el feien funcionar. Però el capità ja no l'escoltava, ja marxava corrents cap al seu vaixell. «Vinga, nois, arrieu les veles! Tot en ordre, que salpem! Marxarem! Ja no haurem d'anar a buscar sal lluny! A partir d'ara la farem ben a prop d'aquí!» Els mariners no sabien què fer. Estaven pasturats del capità, havien embogit. Però què deia? Que no haurien d'anar lluny a buscar sal? Així que van estar a alta mar, el capità va agafar el molinet i només pensava en sal. «Vull sal, vull sal, vull sal, molinet, molt!» El molinet va començar a moldre la sal fins a omplir totes les bodegues. Tant era així que la sal va començar a sortir per coberta també. Era tanta que ja el vaixell no podia aguantar. «Para, molinet, molinet estúpid, que paris de moldre, que no vull més sal!» Però clar, com que no deia les paraules màgiques, el molinet seguia molent i la muntanya de sal era cada vegada més i més gran. «Que paris, molinet estúpid, que no vull més sal, que prou, que paris, para de moldre!» Però no aconseguia dir les paraules màgiques. Així que la muntanya de sal al final va ser tan pesada que va fer enfonsar el vaixell. El vaixell i el molinet es van enfonsar al fons del mar. I avui en dia el molinet encara segueix molent la sal, perquè ningú li ha dit les paraules màgiques. I és per això que l'aigua de mar és salada.